high school welcome band. I'm the lie detector. He's no bullshit talker, and we both know who knows what should be here known to all the onlookers. Now they've put away the kissing booths, chapstick gossip's truth. The only donkey they'll be riding, boy, is the one wearing your shoes. Now they've heard it through the walls of telephone operators. Not found out from someone else, said he was your brother. I'm no lie detector. He's no bullshit talker. And we both know who knows what should. Hola a tots i a totes. I sembla que, com a tutor, haig d'adreçar-me a vosaltres amb unes paraules. I dic malament, dic que em toca quan realment és un autèntic plaer. Intentaré ser breu, però ja sabeu que César Fradarola parlant i brevetat són segurament dos conceptes bastant incompatibles, així que m'haureu d'aguantar una estona més. Us voldria dir poques coses. Una, avui és un dia d'alegria, un dia de satisfacció, de celebració. Fonamentalment per vosaltres, perquè heu aconseguit, després de 2 anys, els fruits que estàveu buscant. També pels professors, perquè d'alguna manera, encara que sigui d'una manera petita, segurament hem contribuït una miqueta a aquest èxit personal vostre. Però no em voldria deixar i oblidar-me d'altres persones que realment us celebraran segurament més que vosaltres i nosaltres junts, que són els vostres pares. Els vostres pares porten molt de temps treballant, cuidant-vos, estimant-vos, perquè us aneu cada cop independitzant més, sigueu més autònoms, i cada cop això està molt més a prop. De fet, en molts ja ho està. A vosaltres, per adreçar-me a vosaltres, per mi és difícil, per dues qüestions. Una, perquè heu estat al grup que he disfrutat més treballant, jo diria que pràcticament al llarg de tota la meva vida. I això ve per diversos motius. Una, per vosaltres, per les característiques individuals que teniu cada un, diferents, i per tant pel vostre perfil individual. Però també per l'edat. L'edat que teniu facilita molt a la comunicació professor, professor-alumne, que hi hagi debats. I a més us haig de dir que he trobat una capacitat brutal de ser capaços d'escoltar punts contraris i fins i tot acceptar-los o no, però amb un ambient de comunicació i de voler aprofundir més que interessant. L'altre tema pel qual es fa difícil que jo us digui massa cosa ara és que hem passat moltes hores junts, fonamentalment al primer curs. I, per tant, quedaran poques cosetes que no us hagi dit ja durant tot aquest temps. Potser recordar-vos només dues coses. Una, d'aquí en endavant, feu el que feu, ja recordeu, estar amb amics, treballar, estudiar, amb els vostres usuaris, amb els vostres clients, feu el que feu, feu-ho el millor possible que vulgueu. És un tema transcendental. És una manera que dignificareu la vostra professió i us dignificareu personalment. L'altra és que sou una peça insubstituïble. És igual a on esteu, ni què feu, perquè en el lloc on estigueu, sempre, segur, podeu ajudar moltes persones que probablement ni ells saben que poden ser ajudats. Recordeu un PowerPoint que us posava com nen amb dificultats, doncs rebia l'ajut d'un mestre o un adult, i aquest punt de social, de tractar els altres, d'ajudar-los amb les seves dificultats, vosaltres fonamentalment amb el tema d'oci, etc., és molt important aquest aspecte en el qual molts cops, sense que s'adonin les persones que reben aquesta ajuda, ni que vosaltres us adoneu, els estareu ajudant moltíssim.
un tracte amable, ocupant-se de les seves preocupacions, no com a responsabilitat pròpia, sinó com una, com un ajut, preguntant als altres quan veieu que no es troben massa fins, el que sigui. Són dos temes, aquests que us he recordat, que tant professionalment i personalment, possiblement us apropin aquell concepte de felicitat raonable que treballàvem a metodologia com el principal objectiu de l'educació. Ja veieu que era veritat tota la incompatibilitat entre la brevetat i quan parlo. Val, per acabar, crec que heu de celebrar, hem de celebrar el que heu aconseguit, però fonamentalment des d'un punt de vista de continuïtat. Això no és el punt final de res, sinó tan sols l'inici del que aconseguireu vosaltres i el que aconseguireu pels altres. Moltíssimes gràcies per haver-me permès aconseguir passar-m'ho tan bé amb vosaltres exercint la meva vocació. I no us dic adeu, perquè encara ens queda la festa que hem de fer per despedir, per acomiadar, com cal, aquest excepcional curs que hem disfrutat tots els professors. Moltes gràcies a tots. Adéu! Hola a totes i a tots. Ja ha arribat el dia. Ja s'ha acabat tot. És la vostra graduació, ja ha passat tots els exàmens, totes les proves, tots els treballs, tot. Jo me'n vaig amb la satisfacció de que, sens dubte, la meva assignatura era la que més us agradava de totes. Quan arribava cada dijous a les 8 del matí i us veia tots allà, amb ganes, amb el llibre obert, era el millor regal que podia tenir. Bé, bromes a part, en la meva assignatura us vaig demanar que tinguéssiu una idea per fer un pla d'empresa. Ara us demano que tingueu una idea de com voleu continuar la vostra vida ara que heu acabat aquesta etapa. Estic segura que us anirà molt bé, perquè el més important per nosaltres, els professors, és donar-vos competències per la vostra vida diària i per la vostra professió, i tots vosaltres les teniu. Us desitjo moltíssima sort i que us vagi tot molt i molt bé. Bones a tots i a totes. I enhorabona, perquè avui gradueu i això no passa cada dia. És el punt culminant de 2 anys d'esforços intensos per part vostra i que en aquest moment doncs prenen forma, no? Es materialitzen en algo concret, gradueu. Així que estigueu molt contents i molt feliços i a disfrutar-ho. Per altra banda, només us volia dir que per mi ha estat un plaer tenir-vos com alumnes, heu estat una classe excepcional i crec que heu seguit l'assignatura i els continguts que hem tractat de forma excel·lent, amb molt d'interès, amb moltes ganes de descobrir coses, moltes preguntes, etc etc. Això per un professor és fenomenal, no? Veure l'interès per aprendre. En aquest sentit, us puc assegurar que potser si vosaltres heu après alguna cosa de mi, estaré molt content, però que jo de vosaltres he après moltíssimes coses, i això us ho dic de debò. Crec que ha estat una aliança entre alumnat i, en aquest cas, jo, perquè sóc el professor, estupenda, no? L'aprenentatge per mi ha estat recíproc. Ha estat un any fantàstic, fabulós. Bé, res més, dir-vos que ara, doncs, vosaltres prendreu camins diferents. Hi ha alguns que seguireu els estudis i uns altres anireu al món professional. Doncs els que ja entrareu en el món professional, només donar-vos un consell. A part d'aplicar tots els coneixements tècnics que hem anat aprenent al llarg d'aquests 2 anys al Milà i Fontanals, tingueu en compte que ara sereu un referent, bé per l'alumnat que tingueu o bé per els clients que tingueu en les vostres mans. I no oblideu mai que, a part d'aplicar tots els continguts tècnics que hem anat aprenent, heu de transmetre uns valors a nivell humà. I això és molt important. Per tant, treballeu amb rigorositat, treballeu amb esforç, dediqueu-vos a les persones que tingueu a les vostres mans i gaudiu de la feina i feu gaudir de la feina als vostres alumnes o clients o el que tingueu. Doncs res més, una abraçada, que disfruteu, que gaudiu molt aquest dia i ja ens anirem veient, clar que sí, això no és un punt i final, eh? Ja segurament ens seguirem veient. Bé, doncs, enhorabona!
Take a run at the sun when you think of the one. Brings a cloud to your eye. Every moment you smile, rain lets up for a while. Sun starts clearing your sky. Compañeros y compañeras, ¿qué tal? Como delegado del primer año del curso, solo tengo palabras buenas, momentos y anécdotas de todo tipo. Bueno, que sepáis que me habéis hecho poner la cara roja en más de un momento, que sois un poco gamberretes, pero bueno, que sepáis que he aprendido muchísimo de todos vosotros. Y que nada, que me hubiera gustado haberme despedido de otra manera, pero el César solo me ha dejado despedirme así, por un triste vídeo. Pero bueno, que sepáis que tenemos una cena pendiente y que esto lo vamos a celebrar por todo lo alto. ¿Vale? Enhorabuena a todos y a disfrutar el verano. ¡Chao, chao! Bona tarda a totes i tots. Els organitzadors d'aquest acte han tingut l'amabilitat de convidar-me, com a director del Milà i Fontanals, a dirigir-vos unes paraules de comiat en el moment que celebreu la graduació del cicle formatiu de grau superior d'ensenyament i animació socioesportiva. Aquests són uns ensenyaments encara força nous en el nostre institut, però ja en comencem a acumular una certa experiència, doncs vosaltres sereu la segona promoció que acaba aquests estudis al Milà. L'equip de professionals que ha impartit el cicle, si ja des d'un bon començament va emprendre la seva tasca docent amb un alt grau d'entusiasme i dedicació, a mesura que s'ha anat cohesionant i adquirint experiència, podem dir que ha arribat a convertir-se en tot una garantia de qualitat per a la formació dels estudiants que passeu per les nostres aules. És evident que aquest no ha estat un curs normal i que aquests últims temps inesperats han malmès en part algunes de les línies de treball empreses durant el curs. D'entre elles, a mi em sap greu especialment que s'hagi estroncat, degut a aquest període de distanciament obligat per a tots, la progressiva integració d'aquests estudis i dels alumnes que els curseu en el quefer general del centre. Ja que si, en un primer moment, pel tarannà tan específic d'aquest cicle, vàreu poder tenir la sensació de quedar com una mica al marge del ritme ordinari del centre, darrerament això havia anat canviant i cada vegada més, molts de vosaltres, havíeu anat ampliant la col·laboració i participació en les diferents tasques del Milà. No dubto que les futures promocions de companyes i companys vostres continuaran avançant en aquest camí de sentir-se cada cop més integrats i més seu al centre. Però abans d'acomiadar-vos, deixeu-me fer-vos arribar una reflexió i un prec. Com és evident, el vostre àmbit de dedicació professional serà el de l'esport. I l'esport, tot i ser un dels fenòmens socials més importants en l'actualitat, tanmateix és objecte de poca reflexió. Hi ha molt poca anàlisi, molt poca reflexió sobre la naturalesa de l'esport i la seva funció i repercussió social.
L'esport és una activitat a cavall entre la salut i l'entreteniment que ha adquirit un relleu social extraordinari per nombre de practicants, espectadors, consumidors, per presència en els mitjans i pels diners que mou, pel seu pes i influència social, econòmica i fins i tot política, ens trobem davant d'un fenomen social de primera magnitud. I en canvi, paradoxalment, des del punt de vista de la formació, l'atenció i els pressupostos que hi dediquem com a societat als qui han de ser els futurs professionals en aquest terreny són molt lluny de la importància real del sector en la societat. Diríem que són quasi bé ridículs. I vosaltres, tanmateix, heu disfrutat aquí d'un d'aquests pocs entorns en què la societat presta una certa atenció a la formació en aquesta activitat professional. Per això, perquè sou alguns dels pocs que heu tingut aquesta oportunitat, crec que val la pena d'aturar-vos, aprofitant una circumstància com la d'avui, per dedicar, ni que sigui una breu estona, a mirar de prendre consciència de la importància del paper que podeu jugar en el futur. Perquè un sector social acabi sent útil o beneficiós per al conjunt de la societat, cal que aquells que s'hi dediquin hagin tingut la millor formació possible. Quan això no es dona, pot succeir el lloc en què, malauradament, ens trobem tantes vegades en el món de l'esport, que pot acabar l'esport reflectint tot allò que no ens acaba d'agradar de la nostra pròpia societat, els estereotips, els prejudicis, la banalitat. Per tant, i ara ve el prec, quan penseu en com enfocar el vostre futur professional, us demano que, a banda, evidentment, de dedicar-vos a allò que us agrada i de poder-vos-hi guanyar la vida, sigueu conscients de la responsabilitat social que assumiu. Per què no plantejar-nos com a objectiu que, en lloc de ser l'esport allà on s'acaba reflectint el que no ens agrada a la nostra societat, s'acabi l'esport constituint, inversament, en un camp des d'on irradiï cap a la resta allò que ens agradaria que es generalitzés per a tothom. Per exemple, la capacitat d'entomar el sacrifici i l'esforç, el gust pel treball en equip, la solidaritat, l'honestedat, la joia compartida i tantes altres coses positives que també podem descobrir quotidianament en l'activitat esportiva. És per tot plegat que us animo a no deixar de formar-vos i a mirar d'eixamplar al llarg de la vostra activitat professional la consciència social de que cal prendre seriosament l'esport. I això no serà realment així fins que els recursos i els requisits de la formació en aquesta activitat professional estiguin a l'alçada de la transcendència que l'esport ja té entre nosaltres. Tant de bo la vostra acció professional sigui una primera pedra en l'assoliment d'aquest objectiu. Res més, ja us he donat, us he fet el prec, us he fet la reflexió, ara només en queda trametre-us de part meva i de tot el professorat del Milà el reconeixement per tot l'esforç que us ha portat a un dia com el d'avui. L'enhorabona, promoció 2019-2020 i molta sort de part de tots nosaltres en el futur que s'obre davant vostre.